Per això, en nom de la ciutat, en nom de tots els nens i nenes, us donem la més sincera benvinguda aquí a casa nostra. Nens i nenes de Berga, us heu portat bé? Sí! No ho sento. Us heu portat bé? Veig que algú encara no està gaire convençut. A més de tots els regals, com deia el Gaspar, i anem a començar la nostra feina, perquè aquesta nit sigui una gran nit màgica i tots pugueu recordar-vos del Dia del Rei i el pugueu esperar l'any que ve. Gràcies a tots. Vamos aquí! Vamos acá! Vamos aquí!